L'època moderna, medicalitzar una societat significava, per exemple, introduir mesures higièniques, introduir cures antibiòtiques, introduir una sèrie de mesures que feien que els índexs de malaltia de la població baixessin. Com més medicalitzada una societat, més sana. I això era una cosa coherent, diríem. Avui en dia, la noció de medicalització és tal que com més medicalitzada una societat, més malaltia hi ha. Perquè què vol dir avui en dia medicalització? Vol dir l'atribució d'una etiqueta diagnòstica a fenòmens de la vida quotidiana que a uns anys enrere ningú se li hauria ocorregut etiquetar-los mèdicament com a patologia. Per exemple, doncs la fòbia social. Això abans en dèiem ser tímid, no? I això no era cap patologia, era un tret del caràcter que a més de vegades és simpàtic i tot. Òbviament que hi ha uns interessos externs, però la consciència humana, i és aquí on em situo jo també, sempre és més potent que això. Tu no et venen la moto si tu no et deixes. Ara ningú no es deixa dir, amb raó, com ha de viure per un capellà o per, no?, una figura religiosa, o... i en canvi tu vas al metge i allà sembla que et puguin dir el que has de fer i el que no has de fer. Escolta, això serà si jo vull viure més, però per què ho pressuposa vostè, que jo vull viure més? Jo vull viure d'una altra manera. I el que no pot ser per mi és que la salut sigui un negoci, i no pot ser. La indústria, per definició d'indústria capitalista, té com a objectiu el màxim benefici, i això no ha beneficiat en res a la salut. Això és el que jo critico amb força. Evidentment que aquesta indústria tonta no és, i per tant, si hi ha una universitat que està fent una investigació que és bona, va allà i li compra la patent. Ah, però és que el que ha beneficiat a la humanitat, diguéssim, és aquella patent que aquell senyor o aquella senyora a la universitat o on sigui s'estava inventant. Això sí que ens fa bé. Que a sobre vingui una indústria i ara faci negoci amb allò, això no ens fa bé. No, però els estudiants també ho fan perquè potser amb l'esperança que els hi compri algú, no? No? Mira, si ho fan amb aquesta esperança no descobriran més res de bo de fer-ho per un altre motiu. La ciència no és tan fàcil innovar. Això que diem que la indústria farmacèutica és intocable, no és veritat, no? Perquè vostè l'ha tocat i no li ha passat res, no? No, només em van retirar el finançament d'un congrés que jo hi anava a parlar, però a part d'això, si jo estés en exercici mèdic dintre del sistema, diguéssim, sí que m'haurien passat coses. Sí? Com quines? Home, doncs aquesta possibilitat, diríem, que tu tinguis oberta la promoció o que tinguis oberta, no sé, com el finançament en general, cada vegada més depèn d'aquestes indústries.